L'objectiu del viatge és traslladar a les autoritats regionals la disposició activa de la Generalitat per a realitzar l'ajuda humanitària i traslladar i acollir el contingent de persones que siga possible. La proposta inicial és de 1.100 persones. Sabem que a través d'aquest barco que altruïstament l'empresa balearia ha posat a disposició del govern valencià. Estem davant d'una situació d'extrema urgència que entenem des del govern valencià que no admet més demora i a més traslladant jo crec que un sentiment generalitzat en la nostra població que entén que el tema dels refugiats és un tema que ja no pot esperar ni un minut més. Nosaltres seguim opinant que hem de mobilitzar-nos, que la solidaritat, a més, que han mostrat els propis ciutadans i ciutadanes valencians en oferir els seus recursos, les seues cases, solucions habitacionals, les ONGs, entitats públiques i privades que s'han mostrat solidaris i oberts a l'acollida de persones refugiades, la pròpia xarxa de municipis acollidors. Tot això jo crec que és tot un contingent de solidaritat i un contingent de recursos que nosaltres volem mobilitzar i que volem que al final tinga la destinació que té que tindre, i és que aquestes persones puguen eixir de la situació en què estan, en els camps de refugiats, assignats, alguns d'ells doncs, en aquest moment creuant la mar, mentre així estem parlant, i que és un tema que si no abordem, no només des de òbviament, la nostra comunitat autònoma, sinó també des de l'Estat espanyol i les institucions de la Unió Europea, estem abocant a la Unió Europea en el seu conjunt a un fracàs de civilització que no ens podem permetre.